Uah, quin servei, Déu meu. Avui, a Barcelona Secreta, conduïm el metro de la ciutat. Aquí, sota Plaça Catalunya. D'aquí uns dies, el metro de Barcelona obrirà per primer cop al públic les cabines de simulació on es formen els seus conductors. I nosaltres hem volgut colar-nos-hi per veure com se sent tenir entre mans els controls del transport més icònic de la ciutat. Primer conductor de metro, Juan Abarcas. Cadascuna de les 8 cabines d'aquesta sala de simulació replica al mil·límetre els diferents models de metro de Barcelona i les línies que hi circulen, perquè els conductors es formin exactament on conduiran més endavant. I vosaltres? Quina línia de metro us agradaria conduir? Dejadnos en comentaris. Jo faré la línia número 1. Adéu, bon dia. I tot i que molts processos estan automatitzats i hi ha desenes de sistemes de seguretat, moltes tasques són encara responsabilitat directa del conductor, com la velocitat, Anem lents perquè anem lluny. la frenada correcta en arribar a l'estació Bueno, l'arribada és bastant prudent. o els avisos, l'alarma i l'obertura i tancament de portes. Vinga, penya, que hem de marxar. Al final, un marxa conscient de la complexitat de la feina que fan aquests conductors del subsol, No és tan fàcil. però content d'haver portat els barcelonins al seu lloc de destí i poder dir allò de... Hem acabat el servei per avui. Fins la propera.